Et cuides molt, menges 100% vegetal, però hi ha una vitamina que no pots fabricar amb amanides, la B12. En aquesta sèrie veuràs per què la B12 és clau en dieta vegetal i què fer per tenir-la coberta. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu C35 per rebre una guia ràpida perquè no et falti B12. La major part de la B12 ve de productes animals. Si no la suplementes o no prens aliments enriquits, és fàcil quedar curta. Pensa en la B12 com el cablejat elèctric de la teva energia. Quan falla, apareixen cansament, boira mental o formigueig. Si et reconeixes en això, no és culpa teva. Ningú t'havia dit clar que amb dieta vegetal la B12 no és opcional, però té solució simple amb aliments enriquits o un suplement regular acordat amb el teu professional de salut. Per rebre la guia, ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp, escriu C35 i t'ensenyo d'on treure la B12 de forma segura.